Ahir van posar en caixes totes les meves joguines. Jo li vaig demanar a la mare que no guardés el pelut, el meu osset de peluix, ja que li fa por la foscor. I si passa alguna cosa dolenta, prefereixo que estigui al meu costat. Avui és el dia. Finalment ja sé el que està passant. Es diu desnonament. Ens trauran de casa per culpa d'alguna cosa anomenada hipoteca, una bruixa o alguna cosa pitjor que és amiga dels del banc. Estem en un context de molta imatge, de molta rapidesa, de poca serenitat, de poc caliu humà, no? I pensem que els contes poden ser una bona eina justament per apropar-nos com a éssers humans que som, no? I conèixer-nos més. Doncs des de fa 6 anys que impulsem el concurs de podcast Contes del Món, que és una iniciativa en la que convidem a comunitats educatives de parla catalana d'arreu del món a recuperar els contes populars, tradicionals, que venen dels nostres avis, no? I que ens permeten conèixer aquelles realitats que fa un temps existien i també les realitats dels nostres veïns i veïnes que venen de l'Equador, que venen de la Xina, que venen del Marroc, i que moltes vegades desconeixem. I a través dels contes és un bon vehicle cultural com per apropar-nos. La novetat d'aquest any és que també convidem els moviments socials, com la PAG de Barcelona, a explicar no aquelles històries de fa uns anys, sinó a explicar les històries d'avui en dia. Aquelles històries de lluita, de resistència. Les nostres històries no les escriuran aquells que escriuen les històries oficials, com som el grup Godó, el grup Oprissa, sinó que les escriurem nosaltres. I per això existeix també el concurs de podcast Contes del Món, perquè siguem nosaltres mateixos, amb la nostra paraula, amb la nostra veu, les que diguem quines són les històries que estem visquent. Mirem per la finestra per veure com s'apropen els del banc i el Manyà, però de cop i volta passa alguna cosa que no ens esperàvem. Davant de la nostra porta estan els del 5è, que també han portat els del 2è, i la Maria, la del 3è, amb els seus 4 cosins. A poc van arribant els meus amics del col·le, amb els seus pares i germans, i la professora ha arribat amb el director i els altres tutors. Inclús és el forner, que va repartint galetes als nens. Els meus pares ploren, però aquest cop crec que és a l'emoció. És una nena que és petita, té 7 anys, explica en primera persona la seva experiència en un desnonament perquè els seus pares estan vivint la hipoteca i els fan fora de casa. I una mica el missatge que volia donar era que no s'ha de tenir por davant d'aquestes injustícies i que si ens ajudem podem aconseguir-ho. De cop, els policies ens treuen els cascos i els diuen als del banc que no pagaran a ningú, i menys a nens. Jo només sóc una nena petita i no entenc d'això, però crec que és el que hauria de fer un bon policia. Ja només queden els del banc i només són 3 persones enfadades contra una multitud plena d'esperança. Ens miren amb despreci i acte seguit donen mitja volta i se'n van enrabiats. El meu nom és Perla. Vivia en un petit poble de la terra amb la meva família, veïns i amics. Tots érem molt feliços amb el poc que teníem. Una nit, mentre la terra dormia, uns monstres avars i malvats van arribar al poble i ens ho van prendre tot, absolutament tot. Llavors la terra, quan es va despertar, va començar a plorar. I tant va plorar que les seves llàgrimes van inundar part d'ella i així es va formar la mar. Llavors la Perla va dir, ostres, jo m'emporto tot el poble i tota la gent, me l'emporto al mar perquè jo no podem estar visquent en aquest món tan corrupte. Se'n van cap al mar, fins que un dia reben notícies de la Terra i li diuen a la Terra tot ha canviat, no us preocupeu, podeu tornar, demaneu el que vulgueu i s'us concedirà. Des de l'experiència la Perla no ho paeix i diu aquí hi ha alguna que falla. Jo, que sóc molt atrevida, ràpidament vaig pujar a la superfície i em vaig adonar que la Terra continuava estant dominada pels monstres. Ells ens havien tapat el sol i, a més, embogits amb cada pas que donaven, provocaven terratrèmols, desestabilitzant les nostres vides a la mar. El vent, fart de passar sobre la Terra i veure el nostre patiment, va decidir llançar-se a tota velocitat en forma de tornado sobre els monstres, xuclant molt fort, i es van portar tots aquests malvats molt, molt, molt lluny. La Terra està alerta, la mar ens protegeix, el sol ens dona vida, el vent seguretat, i nosaltres, les persones, som pur foc, valor i valentia. Había una vegada una ratita que barría, tanto que le dijeron, ratita, ¿por qué barres tanto? Y ella contestó, porque cuando todo lo tenga limpito,
podré descansar en una nube. Pero barriendo se encontró a un zorro muy astuto que le dijo: tú tienes una ratona y yo le dejo mis moneditas para que se compre su casita. Solamente tienes que firmar este papel. La ratona se quedó sin trabajo y no podía devolverle sus monedas al zorro. La ratona no podia treballar ja perquè no tenia faena. No pot pagar i té que tornar la casita, les monedes, el paraigües que la ratita se creia que te protegeria, cau una gota i el banquero també te la demana. Llavors la ratita està tan cansada que s'adorm. Entra en un somni, veu en el somni un arbre. Ese arbre és la pa. Llavors davant d'aquest arbre hi ha una hada, me tiende la mano i em diu que vinga, que aquí m'ajudaran. Bueno, con el conte pues, m'agradaria que les pròximes generacions aprengan de nosaltres el que han passat, perquè a altres persones no els hi passi. También había un mago que me decía: tu ratona se quedará sin casita, pero será libre, y tu ratita también serás libre.